pas per la forma en si mateix. L'exposició sota el títol Empremtes d'autor de l'artista Pere Vallès està instal·lada a la planta baixa del Museu Tomàs Balvei. Llavors aquesta sèrie neix d'haver convidat a 16 arquitectes a que em donguessin cadascú un projecte seu en planta, que és, jo sempre em serveixo de les formes o rastres que deixem els homes al damunt del territori. Llavors la idea inicial era que jo analitzés cada una d'aquestes plantes de manera singular. Llavors el resultat és el que podeu veure aquí en el museu, on podeu contrastar-ho amb la maqueta, que és la idea de procés, junt amb la idea final. És a dir, nosaltres, quan la majoria d'artistes, finalitzem una peça o la formalitzem, prèviament hi ha hagut tota una sèrie de treball, i jo aquest és el que no volia que se'm quedés a l'estudi. És a dir, és el que vull mostrar també com a part processual de la sèrie. Pere Vallès transforma les peces dels projectes arquitectònics en diferents obres, pintures, mòbils o escultures que ell omple de color. Llavors, aquí he treballat amb diferents materials, vol dir que la diversitat de material doncs és àmplia i, per tant, és un repte de com afrontar una sèrie d'aquesta envergadura. La idea és d'una sèrie completa, és una sèrie on van les peces a partir dels 16 arquitectes i això forma una unitat. És una unitat a partir de peces individuals i singulars cada una d'elles. Tot això ve lligat amb que, paral·lelament, vaig demanar a 16 persones vinculades i conegudes meves, al igual que els arquitectes, vinculades en el món de l'art d'una manera o una altra, que em preparessin un text en relació a la meva proposta. Llavors s'ha editat un catàleg en el que figuren els 16 textos. Realment per mi són impagables, és una meravella. La gent s'hi ha esforçat, realment s'ho han treballat de veritat i home, parlen bé, vull dir que vaig fer una bona tria. Per altra banda, el museu, en coordinació amb els centres educatius de Cardedeu, organitza tallers adaptats a diferents nivells, ja que l'exposició serà visitada per tot l'alumnat de la vila des de P3 fins a batxillerat, on treballaran l'obra de l'artista terrassenc a partir del color, les formes i la percepció que podem tenir-ne. Per mi això és un privilegi, és una sort, perquè entenc que la cultura realment s'ha de formar de base i algú s'hi ha de posar, i està molt bé que es faci. Realment que vinguin nens de 3 anys, evidentment no veuran el mateix que un nen de 18, bueno, un nen entre cometes, val? Però evidentment sí que tindran una percepció, sí que saben el que és entrar en un museu, sí que tindran un record de l'exposició que han vist de l'any anterior quan vinguin a l'any següent, etc etc etc. Llavors, la proposta de dirigir-hi, de plantejar-hi un taller, en definitiva estava, el meu treball es basa totalment en el color. Per mi el color és un món d'una atracció molt gran i per tant la meva idea va ser traslladar el color de cara en els nanos, en els escolars que vinguin. De manera que el color el pots adaptar amb un nen de 3 anys, amb un nen de 12 i amb un de 18. Com que és una exposició molt explosiva amb color, geometries, els plens, els buits, i són conceptes que ells els entenen, els és molt fàcil comprendre'ls, entrar a l'exposició i entendre-ho i participar-hi. Amb l'alumnat el que es fa és una visita relativament ràpida d'un quart d'hora, 20 minuts, a la sala d'exposicions, i això es combina amb un taller on treballem el color. Si pugem a l'aula didàctica del museu, i ja cada alumne té uns quadradets petitons de cartró, i en lloc de crear una obra d'art, que és el que s'havia anat fent fins ara, el que fan és pintar amb diferents colors. Què passa quan un color s'uneix a un altre, se sobreposa, fent igual que fan Pere, construint, fent diferents composicions. Ells poden fer un tipus d'obra, un altre tipus d'obra, combinar els colors amb gradacions, amb contrastos, etc. Una mica és aquest tipus de treball que s'inicia al museu, però que s'acaba al centre. Els tallers s'allargaran fins al proper mes de gener, quan es clausuri l'exposició.